Tu creus? I em va dir que era una pesada. En sèrio? Que fort. Hola, Verdu, què fas? Estic jugant a un joc de ball que no guanya ningú. Hem comprat unes coses, després t'ho ensenyem, vale? Home, ningú, ningú, no sé jo, això s'haurà de veure, eh? Porta aquí el control remot. Buah, buah, jo també vull. Vinga. Verdu, què et passa? Res, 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 res. Verdu, que així no es pot jugar, t'estàs quedant empanat tot el rato. Ai, ho sento, sento, no sé què em passa, Toni. Verdu, reacciona! Tornem, tornem. Ui, ui, ui. Ja millor me'n vaig aquí. Estàs bé? Sí, sí, sí. Vale, bueno. Vaig a veure per què s'ha anat.